I Amparo Sart també és coprotagonista de la nostra següent història perquè l'artista cerverina és una de les col·laboradores del Fil d'Ariadna. Aquest és el projecte més ambiciós de Negats, el grup de Sant Cervera que compleix ja 20 anys i ho fa amb un cicle de concerts en el que la banda estarà acompanyada d'una orquestra de més de 20 músics. Ajustar instruments, quadrar-ho la veu, conciliar les entrades, el ritme. A Negats està a punt d'estrenar el seu projecte més ambiciós i per això fan falta hores d'assajos. L'estrena no serà fins aquest divendres i la banda de Sant Cervera ja ha posat el cronòmetre en marxa. No debades se preparen per oferir al públic un concert ben diferent que ens tenen avasats. Acompanyats per una orquestra amb més de 20 músics, a Negats presenta el Fil d'Ariadna, un recorregut per les seves peces més líriques i íntimes, inspirat en la mitologia grega. La nostra intenció és fer patent damunt l'escenari el nostre creixement vital a través de la nostra pròpia música. I a partir d'aquí fer un recorregut en diferents cançons que hem composat durant aquests anys que per nosaltres representen les diferents etapes del nostre creixement emocional i vital. El productor i compositor Miquel Brunet és l'encarregat de datar les cançons del grup mallorquí al nou format, que a més tindrà una escenografia a joc. Els artistes, també cerverins Amparo Sart i Jaume Miró, acabaran de donar forma a un espectacle que combinarà la música, l'art i la poesia. Però aquest no serà l'únic concert del grup de Sant Cervera. Seria una llàstima que només se fes un pic i de fet tenim diferents dates tancades ja amb el Teatre de Lloseta, amb el Teatre de Petra, amb Sant Cervera, que és el nostre poble, i ens fa ganes que la gent que no pugui venir a veure'ns aquest dia, que vengui en altres ocasions. El primer dia en què es posaren a la venda ja s'havien venut una quarta part de les entrades, un bon auguri per aquest concert tan especial que faran a Negats divendres dia 28 al Teatre de Manacor.